Bé, avui és un dia de molta alegria per la diòcesi de Tortosa i dono les gràcies sobretot al Centre de Conservació i Restauració de Béns Mobles de la Generalitat de Catalunya per les bones sinergies també amb el capítol de la Catedral de Tortosa, que també els agraeixo al senyor Degà i també als membres del capítol, als canonges d'aquesta seu, perquè avui es posa en valor i en relleu aquest retaule que ja veureu que ha quedat magnífic i que per nosaltres, la diòcesi, volem sobretot remarcar que és una manera de, a més, a banda de posar en relleu el patrimoni cultural que tenim de tants segles, també és un missatge per nosaltres del segle XXI, un missatge de bona notícia, que això vol dir evangeli. Per nosaltres és la prioritat evangelitzadora, és el que en diem el primer anunci, anunciar el missatge de Jesucrist, doncs que millor que veiem aquesta obra artística dels nostres avantpassats que es mereixia tenir aquesta restauració i que contribueixi també a valorar més aquesta catedral. Moltes gràcies. Diguéssim que la Generalitat, el Departament de Cultura, l'únic que ha fet és un ajut, però un ajut econòmic i un ajut en espècies molt important, que és tot el que són les anàlisis, els estudis previs, les fotografies científiques, tot això és el que nosaltres aportem d'expertesa en aquesta restauració, que és molt important. O sigui, el que és d'agrair per part del Centre de Restauració és l'esforç que fa sempre la Catedral de Tortosa i el Bisbat en mantenir aquests béns tan importants que té dintre de l'església i l'edifici també, el contenidor, perquè no es degradi i perquè continuï intentant passar tots aquests béns amb la seva màxima integritat a les generacions que vindran.